la política fiscal en relación a los presupuestos del 2016. Formula la pregunta el señor Joan Coscubiela, del Grupo Parlamentario Catalunya Sí que es Pot. Gracias, señora presidenta. Disculpen por interrumpir la seva sesión de hidromassatge. Ho sento. Señor vicepresidente, ¿nos podría explicar quién es la política del seu govern en relación a la fiscalidad de l'IRPF, de l'impost de patrimoni, de l'impost de successions y la fiscalidad verda? Gracias. Respon al señor Oriol Junqueras, vicepresident del Govern i conseller d'Economia i Hisenda. Bon dia, gràcies presidenta. Senyor diputat, com sap i hem dit des del mes de gener, a finals de maig el Govern aprovarà la proposta pressupostària, es portarà al Parlament a principis de juny, es votarà en aquest Parlament el mes de juliol. El Govern en la proposta pressupostària que aprovarà a finals de maig, és a dir, d'aquí pocs dies, per entendre'ns, no inclourà previsions de canvis en la política fiscal, ni en la proposta de pressupostos ni en la llei d'acompanyament. Òbviament, òbviament, això és perfectament compatible en que en el tràmit parlamentari, doncs, tots plegats, escoltem les propostes que vinguin per part de tots els grups. I en aquest sentit, també, recordar que aquest Parlament, en el ple contra la pobresa, va aprovar per amplíssima majoria encarregar en el Departament d'Economia i Hisenda l'estudi de possibles escenaris alternatius. I, per tant, el que farem és posar aquests estudis i aquestes aportacions al servei de les qüestions, de les propostes, de les preguntes, dels suggeriments que ens facin els grups al respecte. Gràcies, vicepresident. Té la paraula el diputat. Senyor president, vicepresident, porten vostès dues setmanes escenificant, teatralitzant unes suposades picabaralles dins del govern que sembla que no tenen un altre objectiu que cuidar les clienteles respectives de cara al 26 de juny. Perquè vostès, de veritat, el que han fet és presentar un avantprojecte de mesures fiscals que no diu res, perquè pretenen que siguin el grup de l'oposició els que els hi fem la seva política fiscal. Doncs bé, Catalunya Sí que es Pot li reitera l'oferiment de pactar una reforma de l'impost d'IRPF de successions de patrimoni i fiscalitat verda que augmenti la capacitat fiscal del nostre país i alhora també faci un sistema fiscal menys injust i més progressiu. Però clar, el senyor Puigdemont diu que d'això res de res, que els catalans paguen molts impostos. Així, els catalans, tots ficats dins un sac, com si Catalunya fos l'única societat del món sense classes socials. Té raó, senyor Puigdemont, hi ha alguns catalans que paguen molt pels serveis que reben. Per exemple, totes aquelles persones que tenen pensions de misèria i que el seu govern, amb una mesura de copagament dels sistemes de dependència, els obliga a aportar una quantitat que és una veritable expropiació dels seus recursos minsos. Aquesta és una situació de clara injustícia que es podia intentar aliviar a partir de reformes en aquest sentit. Però vostès no, vostès continuen com el de sempre, perquè en definitiva, des d'aquest punt de vista, vostès pretenen que ignorem que aquí hi ha un problema entre classes socials, perquè hi ha poderosos, espanyols sí, però catalans també, que continuen sense pagar impostos i es neguen, a més de manera reiterada, a augmentar la seva aportació fiscal. Poderosos catalans i espanyols amb noms concrets que han construït la política fiscal espanyola, que es diuen Pujol, es diuen Mas, es diuen Homs, es diuen Puigdemont. Una política fiscal, sí, que ha ajudat a fer el nostre sistema fiscal a l'espanyol i al català un dels més cadavèrics e injustos de la Unió Europea. Doncs bé, aquesta és la política fiscal de tota la vida de Convergència Democràtica de Catalunya. I sembla ser que vostè està disposat a continuar aplicant-la. Senyor Junqueras, senyor Puigdemont, senyor Junqueras, pensa vostè fer continuisme o pensa canviar aquesta política fiscal? I, sisplau, a més de contestar-se, digui alguna cosa. Es menjarà aquest gripau, que té mida d'elefant? Clar que també té una possibilitat. Senyor Coscubiela, ha exhaurit el temps. També té una... Té la paraula el vicepresident. Gràcies, presidenta. Senyor diputat, com es pot imaginar aquesta mena de provocacions i referències a gripaus, elefants, etcètera, etcètera, no alteren el bon ànim d'aquest conseller i d'aquest vicepresident. Per tant, escolti, la nostra posició és clara.
Nosaltres portarem una proposta en el Parlament, una proposta que no inclou mesures fiscals noves ni en un sentit ni en un altre. Escoltarem el que el Parlament tingui bé a dir-nos i sabem que les majories parlamentàries en aquest Parlament a vegades són canviants. Escolti, nosaltres tot l'interès del món en escoltar totes les propostes que se'ns facin i intentar acollir-les de la millor manera possible. És veritat que el nostre país fa un esforç fiscal notable. El conjunt de la nostra societat fa un esforç fiscal notable, en molts casos situat clarament per sobre de la mitjana de l'estat espanyol, clarament. És veritat també que aquesta distribució sempre és susceptible de ser millorada, d'acord, i que els criteris al voltant d'això poden ser diversos i variats. Ho veurem en el debat de pressupostos i ho veurem en el debat d'acompanyament fiscal d'aquests pressupostos. I insisteixo, encantats d'escoltar les propostes que se'ns facin, encantats de respondre amb el màxim de dades que tinguem i que puguem aportar, i per tant segur que és diferent en aquests moments la pressió relativa que representa l'impost de patrimonis que el que representa l'impost de successions en relació al que Catalunya i a la mitjana de l'estat espanyol, etcètera, etcètera. Per tant, hi ha diferències notables aquí dintre. Hi ha diferències en l'àmbit de la distribució per rendes i per trams de renda, indubtablement. Per tant, insisteixo, en aquest Parlament i en aquesta seu parlamentària, d'aquí pocs dies tindrem ocasió de debatre una proposta que haurà sigut aprovada pel govern, potser també encara en menys dies. Debatem-ho i parlem-ne. Nosaltres sempre, ja ho sap vostè, sempre ben predisposats a escoltar-lo i acollir les seves suggerències, sempre que tècnicament siguin factibles i sempre que hi hagi una majoria que ho sustenti. Si no, doncs no podrà ser. Si no hi ha una majoria que sustenti el que vostè defensa, doncs haurem de construir-la.